Ara us explicaran qui vol un dinar. Qui és aquesta titella? Què és la titella? De quin color és? Blanc. Qui vol un dinar? Vol dir en gimnàs. Un drac, una bomba, amb mig de la nit. Potser aquest cavaller aventurer, valent i audaç, que no el deixaria entrar amb el fred que fa. El cavaller està mort de por. Es pensa que li trobarà queixalada. Qui vol un drac? Potser aquesta princesa dormida o li ha sortit el vestit amb les grapes plenes de fang. Un dixó ha estat tan sol, però segur que hi ha algú que abraçar. Que estrany, tot a una han desaparegut. No en vol ningú, ni tan sols aquesta fada. Sembla que tothom li tingui por. De tot cor el petit drac. Fa tanta llàstima abandonar i sol quan es fa fosc. Un dia ve algú que li vol donar tot el seu amor.